A partir del proper 1 de juliol és obligatori fer el registre de lloguers de curta durada. Per quin tipus de pisos? Pel lloguer de temporada, pel lloguer turístic o pel lloguer d'habitacions. On el contracte i el pagament es pugui fer tot via online a distància. Perquè si vols anunciar a partir d'aquests habitatges a plataformes com Booking, Airbnb, Rentalia, Expedia, serà obligatori aquest nombre de registre. Aquests immobles estaran obligats a tenir un codi o un número de referència que dona el registre de la propietat i que has d'anar renovant anualment. Per demanar aquest número de registre has d'anar a la pàgina web dels registradors de la propietat d'Espanya i a l'apartat de Ventanilla Única Digital podràs demanar aquest número de referència. Mira, aquí tens la web. L'implementació d'aquest nou registre ha generat polèmica per l'accés de burocràcia. Per exemple, els pisos turístics ja tenen una llicència amb un codi o número. Per què ara els pisos turístics han de tornar a demanar un altre número i en tindran dos? Aquest punt va en contra d'un dels principis de la Unió Europea, que és simplificació burocràtica. Així que si tens o un habitatge turístic amb llicència, o un habitatge que estiguis fent lloguer de temporada, o un habitatge que estiguis llogant habitacions i tens dubtes, podem ajudar-te a llogar-los seguint la normativa i amb tota garantia.